Aquest any 2021 estem celebrant l'any Palau Ferrer, una commemoració oficial de la Generalitat de Catalunya i estem portant arreu del Principat exposicions i actes territorials, un centenar d'actes amb col·laboracions amb ONGs, biblioteques, escoles, institucions i també estem publicant tota una sèrie de llibres temàtics que aniran apareixent al llarg d'aquest any i dels propers mesos. El Museu de la Vida Rural, l'Espluga de Francolí, és aquest homenatge que la família Carulla dedica en la seva casa pairal a la manera de viure i de ser de la ruralitat abans de la industrialització del camp i abans de la urbanització d'aquest món rural. És un museu que ens parla justament d'aquests paisatges que Palau Ferrer trasllada en la seva obra, d'aquests paisatges on la vinya, l'olivera, el cereal configuren un mosaic mediterrani que encara avui es preserva de manera molt interessant en aquesta conca de Barberà, i el museu el que fa és preservar la memòria, els objectes d'aquest món rural i per tant posar-ho al servei del repensar i del redibuixar les ruralitats d'avui, i les mirades dels artistes com Palau Ferrer ens ajuden moltíssim a fer-ho.